Hola, bona nit. Aquí tenim, avui en comptes de cartells, tenim espelmes. I bueno, ja veieu que tenim una urna, eh? Avui farem feina. Benvinguts i benvingudes a la trobada número 55 dels divendres davant de l'antiga presó de Tarragona per exigir la llibertat de les persones preses polítiques, el retorn de les exiliades i la República Independent de Catalunya. Al CDR es donem les gràcies a totes les persones que participem i fem possible que ens puguem reunir aquí cada setmana i que fem que la trobada sigui un acte rigorós, pedagògic, amè i de lliure expressió. Volem recalcar que és un acte de lliure expressió perquè no rebem cap aportació econòmica, ni de cap partit polític, ni de cap associació civil, pel que no haurem de pagar a ningú cap tipus de contraprestació en cap moment. A més, us recordem que en qualsevol moment podeu intervenir o participar en l'acte. És un acte lliure 100%. Aquí davant tenim la caixa de resistència que serveix bàsicament per fer front als casos de denúncies, multes i pagaments de rescats d'hostatges polítics al govern d'Espanya. L'anirem passant entre la gent. El 1 de desembre, Jordi Turull i Jordi Sánchez van començar una vaga de fam per reclamar que el Tribunal Constitucional no aturi els recursos que van presentar ara fa un any per poder acudir al Tribunal d'Estrasburg. 3 dies després, el 4 de desembre, Josep Rull i Joaquim Forn s'hi van afegir a la presó dels Lledoners. Per donar recolzament simbòlic als companys empresonats que han entrat en vaga de fam, llançarem 14 salves, una per cada dia dels que porten fent vaga. Avui és el 14è dia. Jonathan? Parlant amb moltes de les persones que sou aquí, comentem sovint fins quin punt pot servir tanta simbologia. Us convidem a que ens sumem a accions directes no violentes que s'organitzen tant des dels CDRs com per part de les organitzacions civils. I no oblidem que sols el poble salva el poble. El proper 21 de desembre farà un any que ens van obligar a votar i que tant els nostres polítics com nosaltres vam tregar. L'1 d'octubre de 2017 va ser la nostra votació legítima i no hem de perdre més el temps. Estem divagant molt i hem de posar ordre a les prioritats. Ho estem fent prou bé, tot i que som una miqueta lents, però anem avançant a poc a poc. Avui ens visita una dona compromesa, una dona que va ser diputada fins l'any passat al Parlament de Catalunya. Us parlem de la Gabriela Serra Frediani, de 69 anys, activista dels moviments socials, sempre per aconseguir un món millor. També exdiputada de la CUP Crida Constituent.
Volem donar les gràcies també al nostre amic i supercol·laborador, Ramon, que ens ha aconseguit que tinguem avui a la Gabriela, o sigui que ens ha fet de contactar. Gabriela, tot per tu. Bona nit. Gràcies per deixar-me participar d'aquesta 55 concentració que feu aquí. Tot i que penso que després del que ha dit l'Anna, queda molt poc per dir. Però, com que he vingut des de Barcelona, alguna cosa us hauré de dir, no? Fixeu-vos, jo penso que el dia 21 de desembre tindrem una gran prova de foc. Tindrem una prova molt important, perquè aquest govern, que se'n diu socialista ara, però que representa el règim del 78, ha sigut capaç de fer l'afronta més gran que se'ns podia fer en aquests moments. I és venir a celebrar un Consell de ministres espanyols, de ministres del règim del 78, en un país, en un poble, en una ciutat, que si ens hem distingit per alguna cosa en els últims anys, ha estat precisament per fer front al règim que aquest govern i aquest president representen. I serà una prova difícil, perquè òbviament venen a provocar, òbviament venen a dividir-nos, venen a fer-nos mal, venen a trobar aquella fotografia que esperen poder passar per TV1, per TV2, pel Canal 6 i per totes les seves televisions, demostrant que som una colla d'esbojarrats i esbojarrades. Venen aquí a intentar que ens abrallem entre aquells que són més agosarats i aquells que potser no ho són tant. Venen aquí a intentar veure qui és el primer que arriba i qui la fa més grossa. I nosaltres hem de contestar amb rauxa, amb molta rauxa, però amb seny. Nosaltres hem de contestar dient que no es tracta d'arribar ràpid i el primer. Es tracta d'arribar a l'hora justa i tots plegats. I totes plegades. I això és el que farem el dia 21. El dia 21, aquí i a Barcelona i al conjunt del Principat, hi haurà tantíssimes activitats. I totes, sens dubte, seran massives. I totes, sens dubte, seran obertes. I totes, sens dubte, hauran de ser respectant les regles de joc que cadascú hagi triat per l'acció que ha triat i per l'acció que hem convidat els altres. Però haurà de ser també un dia de goig, i us ho dic en sèrio. Per què? Perquè és veritat que tenim presos i preses. Perquè és veritat que molts d'aquests presos estan en vaga de fam. Perquè és veritat que tenim mig govern exilat, que tenim el president Puigdemont exilat, que tenim l'Anna, que tenim la Tamara, que l'han tornat a empresonar, que tenim el Valtònic, tenim totes aquestes coses lletges i doloroses. Però fixeu-vos què ens diuen els nostres presos i les preses, i què ens diuen els exiliats i exiliades, i què ens diuen la gent que està en vaga de fam. Que la fam que tenen, la fam que passen, és perquè tenen fam de llibertat, és perquè tenen fam de justícia, és perquè tenen fam d'independència, és perquè tenen fam de república, és perquè tenen aquestes fams. Aquestes són les fams que tenen. I ens diuen i ens recorden, no patiu per nosaltres i per nosaltres. Patiu, lluiteu i continueu ocupant el carrer amb llaços, sense llaços, amb pancartes, amb mobilitzacions, amb concentracions, desobeint quan calgui. Feu-lo per on va començar aquest periple. I aquest periple va començar quan una gran part del nostre poble va dir que volíem fer la República Catalana. I aquest és l'objectiu per als que ells estan empresonats i elles també, i els altres estan exilats. Això és el que no hem d'oblidar. Per què ells venen aquí el 21 a provocar? I per què venen a provocar? Perquè tenen por. Quan nosaltres vam perdre la por, el dia 1, sabem que fèiem un referèndum il·legal per a Espanya, il·legal pel Tribunal Constitucional, nosaltres el vam fer i el vam guanyar. I el dia 3 vam omplir els carrers. I el dia 8 vam paralitzar el país. I el dia 21 vam tornar
a posar davant del Parlament de Catalunya els independentistes i les independentistes. Nosaltres hem anat perdent la por. I cada cop que nosaltres perdem la por, ells en tenen més de por. Perquè saben que podem estar cansats, ho estem. Perquè saben que són molts mesos, sí. Perquè quantes bufandes han tenyit les senyores, algun home haurà teixit alguna, també esperem. Les senyores han teixit, les més grans, les més joves, perquè saben que continuem a les portes de les presons, de Regioners, de Mas Enric, d'en Basses. Continuem, aquí continueu. I és aquesta constància que no els agrada, que no ens perdonen. I és la constància d'una cosa tan simple com anar de groc. No els agrada, els posa nerviosos. Per què? Perquè una cosa tan simple com portar una coseta groga vol dir que resistim, vol dir que hi som, vol dir que no hem fet un pas enrere i vol dir que encara continuem lluitant per construir la República Catalana. I a menys no ens perdonen una altra cosa, no ens perdonen que abans de que nosaltres votéssim independència republicana a l'1 d'octubre, a Espanya, la paraula república quasi no existia. Fixeu-vos que fins i tot la llei de la memòria històrica, que va costar moltíssim, és llei de la memòria històrica. No de la memòria històrica de la guerra civil, no de la memòria històrica de la república, no, no, la memòria històrica. Cervantes és història, no? El Cid Campeador, memòria històrica, no! Perquè no volíem posar memòria històrica del cop estat feixista que va acabar amb la república i entre elles la nostra. I això no ens ho perdonen. Perquè les universitats han votat entre monarquia i república a Espanya. Perquè a Madrid, la capital del regne, han fet referèndums a molts barris populars entre monarquia i república. Perquè la nostra Andalusia s'han reunit als fòrums de la memòria històrica que ara reivindiquen ser fòrums de la república, fòrums republicans. I això no ens ho perdonaran mai, perquè hem tornat a posar la paraula república a la boca de la gent, a les expectatives de la gent i al desig de la gent. I per tant això hem guanyat, i això és un patrimoni que és tan nostre, que no ho poden suportar. Per tant, la mitja d'edat aquí em diu que tots tenim ofici. Qui més qui menys, tots tenim ofici ja, tots sabem el que això és. I per tant, endavant, força, perquè fraternitat, llibertat, igualtat, això és nostre. Aquesta és la república que volem, una república d'iguals, de lliures, de fraterns i, a ser possible, el més feminista possible. Això és nostre i això ells no ho volen, i això és el que nosaltres hem de mantenir i hem de lluitar. Quan ens robin l'esperança ens hauran vençut. Quan ens robin estar al carrer, ens hauran vençut. Quan ens robin el nada groc, ens hauran vençut. Ens han vençut una vegada, no ens poden vèncer més. Tarragona, endavant, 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 visca la república! Gràcies, Gabriela. La veritat és que ens ha anat molt bé, eh? Una bona injecció aquí d'ànims. I no, la veritat és que no donarem cap pas enrere, segur. Dins de la nostra intenció de fer república i practicar la democràcia, avui farem un parell de consultes populars i votarem. I tant que votarem! Les preguntes són... Creus... Escolteu bé, eh? Què heu de contestar? Teniu tots paperetes, no? No. Falten? Bé, mentre acaben de repartir, aquí també? Un moment. Bé, ja aneu tenint tots, no?
Ara esteu tranquils, que jo primer ho dic tot. Ho dic tot. Vosaltres només haureu de pensar en posar la creu. Ara ho començo a dir. Les preguntes són: creus necessàries propostes per les primàries, la Crida o Directe 68, entre d'altres, per aconseguir la independència? Sí o no? Creus necessàries propostes com les primàries, la Crida o Directe 68, entre d'altres, per aconseguir la independència? Sí o no? L'altra pregunta. Jo vol explicar el Directe 68. Hi ha algú que sàpiga que ho pugui explicar en quatre paraules? És un grup d'esquerra, però... Se sent. Puigdemont, i l'altra quina és? La de... Les primàries són de l'Assemblea Nacional, però la cosa no és això, és si creieu que està bé que se creïn aquest tipus de llistes o no. Bé, doncs quan vulgueu podeu votar. I... no està lligat amb la cultura. I farem una petita mostra. Rubén és el meu company, amic també, que cantarà en català i que estem vinculats al flamenc des del cor i des d'aquí, i des de la nostra terra, no? Que també és important, que a vegades això es desconegua. I agrair-vos que ens hagués trucat. Que anem molt a treballar.
valencià, estic afincat aquí, i lo del flamenc és perquè faig música tradicional valenciana, o sigui, folclore, però, bueno, matisat, tenyit de flamenc, no? Farem primer uns fandangos, que estan arreu de tot el folclore, bueno, però cantats en valencià o català, com vulgueu dir, però, bueno, tenen aquest tint de terres del sud. Del Botifarra, que és un gran artista valencià. Ara farem una altra cosa, perquè visqueu que bueno, el folclore ha anat traspassant-se igual que les persones, no és patrimoni de ningú. Farem una granaïna de Montaverner, però que jo, que no deixa de ser un fandango, no? Fandango hi ha de tot, ho he dit abans, a tot el país, també les jotes, cosa que, bueno, se van perdre, però aquest Terres de l'Ebre està en augment. Bueno, faré una granaïna de Montaverner, una lletra d'Eva Dénia, que és una artista valenciana que em sembla molt, molt, molt bona, però la farem a compàs de tangos, ¿vale? Tangos flamencos, però granaïna de Montaverner.
he dit abans, faig folklore i una de les coses que aquí està una mica oblidada, però a la resta de la península no, i a les Terres de l'Ebre tampoc, és la jota. La jota té molt a veure, en els fandangos també, però si ens transportem al flamenc, les alegries de Cádiz. Per tant, jo faré ara una jota que és de la zona de Xàtiva, de Dénia, per ell. Quan alguns polítics tan bons que teníem aquí, bueno, i suposo que aquí també va rebentar tot perquè van començar a edificar, perquè havia que molta obra, i ho va rebentar tot. I llavors la lletra va d'això, que ho van trencar tot, i això faré. La jota del riu Rau, a ritme de boleria. Es crema, mare, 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 els canyissos també. Mare, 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 que el riu Rau es crema, els espans i les filles del burro també. I en la vida plorant més, un dia mira i paisatge, em vaig girar i vaig veure un gos de crues i cases, un bosc de grues i cases, en ma vida plorant més. Mare, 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 que el riu Rau es crema, mare, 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 els canyissos també. Mare, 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 que el riu Rau es crema, les panses, les filles i el burro també. I aquí no queda ningú que el jutge diga culpable, només et gires de cul i ja te l'han fet d'alcalde, i ja te l'han fet d'alcalde, només et gires de cul. Mare, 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 que el riu Rau es crema, mare, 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 els canyissos també. Mare, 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 que el riu Rau es crema, les panses, les filles i el burro també. Despedida vos done, si terra vol comprar, busqueu parcel·les al cel, que aquí ja no en queda cap, que aquí ja no en queda cap, busqueu parcel·les al cel. Mare, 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 que el riu Rau es crema, mare, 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 els canyissos també. De Tarragona, seguirem endavant amb les nostres reivindicacions pacífiques, performàntiques i republicanes, i per Nadal, cada ovella al seu corral. Per tancar la trobada d'avui, la número 55, cantarem l'himne de Catalunya, els Segadors. Bona nit a tothom i visca la República Independent de Catalunya. Visca! Com cop de falsos defensors de la terra.
Bon, bon.